Hola, soc Pau Soler i soc més conegut com a Sauporer. Vaig començar amb l'electrònica farà uns 3 anys, en l'aspecte de produir farà 3 anys o així. Fent música porto uns quants més, podria dir que des dels 18-19 una mica en sèrio. Abans era més en plan hobby o m'hi posava molt de tant en quant i després ho deixava. Però des dels 18 també vaig començar a rotllo hobby, no? Anar produint i tal, però ja m'ho vaig prendre com una rutina d'anar fent quasi cada dia. A l'abril del 2013 vaig treure el primer single, la Soundless Echo, per a Tom Nation, un segell d'Amsterdam, i una mica sense proposar-m'ho tampoc, però va ser a partir d'aquí que es va començar una mica a moure el projecte, sortir a medis bastant reputats d'Europa i així. I bueno, això em va obrir una miqueta les portes a tocar el Sonar, el Lapsus, també vaig guanyar un concurs de Converse i em va permetre viatjar a Nova York i estar gravant allà, als estudis Rubber Tracks de Williamsburg. Soc partidari de que no perquè les coses estiguin fetes una merda, entre cometes, has de desistir de les teves il·lusions o les ganes que tinguis de fer les coses. Vull dir, al final la gent, encara que sempre trobi traves en el camí, si vol fer alguna cosa, ho acaba fent. I una mica és el que veig una mica a l'escena de Barcelona i així, és que la gent hi posa moltes ganes perquè els projectes surtin endavant i si has d'anar a tocar en un lloc i cobres menys diners, doncs és el que hi ha. Vull dir, hi ha una miqueta aquesta comunió entre la gent que fa que les coses tirin una mica endavant. Al principi estava una mica nerviós perquè, clar, ja havia tocat en un lloc així tan gran i d'aquestes dimensions. Però bé, al final, bueno, se'm va fer molt curt. Vaig fer un DJ set d'1 hora 45 o així i se'm va passar molt ràpid. Bueno, normalment tampoc és que segueixi una línia molt marcada. Vull dir, som més d'anar fent temes, començant idees, es van quedant allà, a vegades es vaig seguint, si veig que flueixen i tal, i si no, doncs es queden a l'ordinador. I una mica, no sé, el que intento fer és no... Quan començo algun tema o el que sigui, no pensar el rotllo té que anar al disco, saps? Perquè si no ja estàs com una miqueta... No sé, ja t'estàs posant una mica de pressió, saps? Si no, faig un tema, faig un altre, i al final ets tu qui selecciona una mica i dius, els que puguin tenir una miqueta més coherència entre si, doncs poden formar part d'un disc o d'un single o el que sigui. I una mica la forma que tinc de treballar és o començo a partir d'un sample o d'alguna melodia, algun ritme que faci, no sé, depèn.